Les oficines del Port de Torredembarra treballen de valent durant aquest mes per actualitzar les condicions contractuals dels seus usuaris. La infraestructura, amb uns 600 punts d'amarratge, ha canviat la política sobre els mateixos amb l'inici de la pròrroga d'explotació per 15 anys més, concedida per la Generalitat. A la pràctica, Port Torredembarra S.A. enceta una nova etapa, lligada a un nou projecte. Amb la nova autorització, els usuaris perden el seu dret d'ús i, a partir d'ara, els punts d'amarratge seran de lloguer. Tot i això, l'empresa gestora preveu facilitats pels usuaris habituals que ara estan actualitzant el seu estat. L'element principal és que tot serà de lloguer, és a dir, qualsevol de les entitats que hi haurà, que existeix actualment en el port, ja sigui des d'un amarrador, des d'un local comercial, des de les zones industrials, des de magatzems, etc., tot es comercialitzarà a través de lloguer. Aquestes noves condicions, evidentment, han estat analitzades i treballades per tal de poder afavorir el màxim que es pogués la fidelitat dels nostres clients. Més enllà de la nova política comercial, la pròrroga del contracte va lligada també a inversions en la millora de la infraestructura. Port Torredembarra ha presentat un projecte per desenvolupar els propers anys que contempla un paquet d'inversions de 9,5 milions d'euros. La proposta incideix en diferents aspectes, però essencialment busca integrar i obrir el port al municipi. Hi hauria una connexió amb el municipi a través d'aquest passeig nou, no? Una connexió amb l'entorn del Roquer, de l'entorn verd, i una connexió amb la platja. I això, diguéssim, seria el primer punt d'aquest entorn comercial. El pla d'explotació de la infraestructura contempla doblar també l'espai destinat al varador, incrementant la importància del sector industrial dins la infraestructura. La voluntat es centra també a apostar per la formació i mantenir l'estatus del sector pesquer. D'altra banda, el projecte preveu també redefinir la zona comercial, defugint del model immobiliari desenvolupat als anys 90. Tot plegat amb la voluntat de redimensionar l'impacte del port de Torredembarra al municipi.